Hola, anem a estudiar la continuïtat d'aquesta funció. Fixeu-vos que aquesta funció és una funció definida a trossos. Tenim per una part la primera funció, que és aquesta, que és una funció polinòmica, una funció que sempre és contínua, encara per més raó quan la x és més petita o igual que menys 1. Tinc aquesta funció d'aquí, que és una funció racional, que ens dona problemes quan el denominador és 0, que en aquest cas és en x igual a 0, que tenim una discontinuïtat, i fixeu-vos que el 0 a més el tenim en l'interval entre el menys 1 i l'1, per tant l'hem d'estudiar. I per una altra banda tinc aquesta funció d'aquí, que també és una funció racional, que em dona problemes en el 2, però fixeu-vos que també està dintre de l'interval i aquí el 2 és més gran que 1. Per tant, també hem d'estudiar en el 2. I després sempre hem d'estudiar en els punts on canviem de tenir una funció a una altra, és a dir, en l'x igual a menys 1 i en l'x igual a 1. Per tant, per començar, podem dir que aquesta funció sempre és contínua, a excepció d'aquests 4 punts que hem d'estudiar. Comencem pel primer. Quan la x és igual a 0. Fixeu-vos que quan la x és igual a 0, si jo faig el límit quan la x tendeix a 0 de la funció, això d'aquí ens dona 3 dividit entre 0, que és més o menys infinit, depenent de si m'aproximo cap a la dreta o cap a l'esquerra del 0, i per tant tenim que hi ha una discontinuïtat asimptòtica. El mateix ens passarà en x igual a 2. Fixeu-vos que en x igual a 2, si jo faig el límit quan x tendeix a 2 d'aquesta funció, també ens queda 2 entre 0, que això serà més o menys infinit, depenent de si ens aproximem per la dreta o per l'esquerra, i per tant també en aquest cas tindrem una discontinuïtat asimptòtica. Per tant, de moment sabem que en aquests dos punts la funció no és contínua i la discontinuïtat que hi ha és asimptòtica. Anem a veure en els extrems, és a dir, en x igual a menys 1. En aquest punt, si la funció és contínua, què ha de complir? Doncs hauria de complir que el límit, quan la x tendeix a menys 1 cap a la dreta, hauria de coincidir amb el límit quan la x tendeix a menys 1 cap a l'esquerra, i hauria de coincidir amb f de menys 1. Doncs anem a veure. Fixeu-vos, si jo faig el límit quan x tendeix a menys 1 cap a la dreta, al menys 1 cap a la dreta tenim el valor menys 0,99, per tant, en aquest cas estarem entre el menys 1 i l'1, i per tant serà el límit quan x tendeix a menys 1 cap a la dreta de la funció x més 3 dividit entre 2x. I si substituïm per menys 1, serà numerador menys 1 més 3, 2, denominador 2 per menys 1, menys 2, i per tant 2 entre menys 2, menys 1. Anem a veure per l'esquerra. Si jo faig el límit quan x tendeix a menys 1 cap a l'esquerra, ara estem en el 1,1, en el menys 1,1, per exemple, i és un número més petit o igual que menys 1, i per tant tenim la funció de dalt, que si substituïm serà 2 per menys 1 menys 2 més 1 menys 1. I per últim, f de menys 1, l'únic que cal és veure on tenim la igualtat, que fixeu-vos que la tenim aquí dalt de tot, i per tant substituïm per aquesta funció, 2 per menys 1 més 1, que això també dona menys 1. Per tant, fixeu-vos que com el límit a la dreta em dona el mateix que el límit per l'esquerra i em dona el mateix que f de menys 1, en aquest cas diríem que la funció és contínua en x igual a menys 1. I per últim anem a estudiar què passa en x igual a 1. És a dir, per tant, aquí tenim que la funció és contínua en x igual a menys 1. I ara sí, per últim, anem a veure què passa quan la x és igual a 1. Doncs igual que abans,
direm que la funció és contínua quan la x és igual a 1, si el límit quan la x tendeix a 1 per la dreta ens dona el mateix que el límit quan x tendeix a 1 cap a l'esquerra i ens dona el mateix que f de 1. Anem a veure. Si jo faig el límit quan x tendeix a la dreta de l'1 estic en l'1,1, per tant estem en un número més gran que 1, estem a la funció de baix, per tant seria el límit quan x tendeix a 1 per la dreta de x partit entre x menys 2, que tindríem 1 dividit entre 1 menys 2, que és menys 1, per tant ens donaria menys 1. Vaig a fer ara el límit quan x tendeix a menys 1, a l'1 cap a l'esquerra, per tant estaríem en el 0,99 entre el menys 1 i l'1, estem a la funció del mig, per tant si fem el límit quan x tendeix a 1 cap a l'esquerra d'aquesta funció d'aquí, ens donaria doncs, 1 més 3, 4, 2 per 1, 2, 4 entre 2, 2. Fixeu-vos que ja el límit per l'esquerra em dona diferent que el límit per la dreta i per tant la funció no és contínua. Per tant, no és contínua en x igual a 1 i de fet tenim una discontinuïtat evitable. Per tant, la solució d'aquest problema diríem que la funció sempre és contínua menys quan la x és igual a 0, que hi ha una discontinuïtat asimptòtica, quan la x és igual a 2, que hi ha una discontinuïtat també asimptòtica, i quan la x és igual a 1, perquè tenim una discontinuïtat evitable. A la resta de punts, aquesta funció sí que seria contínua.